traslladem al Sàhara Oriental, a l'actual Líbia. Allí unes dones de la ciutat d'Al-Jaf, anomenades Jawasi, carreguen cànters de 15 litres d'aigua. La carrossa simula el manantial d'aigua. Podem veure-ho al fons, ballarines que representen l'aigua on es reflexa el sol. Moviments que simulen els esguits i el xapoteig de l'aigua. Eixe bé tan escàs. I davant, les aiguadores. I canviem radicalment de música, canviem radicalment d'escenari, perquè arriba el Bazar de les Teles de Taís. Obra d'Imma Cortés. És un mercat de tele. El que és la desfilada, una gran varietat. És el que el públic està esperant. Música, color, moviment. La batalla de les Navas de Tolosa. Imma Cortés, una de les grans de la festa, les dames porten les cadenes que guanyaren en la batalla. Senya d'identitat de l'Escuela Navarra. Ahí estem veient, el que és la solució, hem d'estar caminant, separant. Anem a veure com es desenvolupa una vegada més la batalla de les Navas de Tolosa, coreografia d'Imma Cortés. Ballet d'Imma Cortés amb la batalla de les Navas de Tolosa. Ai, les cadenes, que m'ha impressionat. M'encanta a mi aquesta idea, m'encanta molt. Són les cadenes que van guanyant en la batalla, al Capdil, moro. Efectivament. No sé si és de la batalla, un poc. Thank you.
Tot el seguici de la magenta està adornada amb olor d'azahar, de rosa, de jasmores, de l'aren, ens obren les portes del palau. En cada estància descobrim un aren. I ahí estan elles, les mil i una nit d'Imma Cortés. De nit tanquen les cortines i comença la disbauxa i la festa dins del palau. I una nit, el ballet encisador d'Imma Cortés, on les ballarines